Una escultura feta amb basalt de la Garrotxa serà traslladada amb vaixell a l'illa de Pasqua i s'instal·larà al pati d'una església. L'escultura és del conegut artista i col·leccionista de cotxes antics de Sant Joan les Fonts, Joan Sala, que ha sigut l'escollit per l'Ajuntament d'Olot per realitzar l'obra, que representa un àngel de basalt de 2,95 metres d'alçada i 50 centímetres d'amplada. Inclús ara faig un àngel, que és una de les més importants que me sembla fins a aquest moment que hauré fet, que m'ha encarregat un ajuntament, que el vol portar l'illa de Pasqua, i em vaig copiant uns que hi ha un lot d'àngels, i va venir un escultor molt bo de Bilbao a veure'm, que és un catedràtic de la universitat, i em va dir: guaita, aquestes fotos que has agafat d'aquest àngel d'Olot, només les has de fer servir perquè aquest àngel o aquesta persona que fas, porta-les, res més. El de més no la guaites perquè fotràs un patafi. Amb pedra no pots fer aquesta imatge d'aquest àngel que has fet amb escaiola. De cap manera, fes el teu estil. I diu: bueno, i les ales, no sé com les farà sortir perquè no tens pedra per les ales. He fet el meu estil i, escolta, les ales ja te les ensenyaré. Surten una meravella, eh? Aquestes ales portant plomes petites, unes 150 plomes petites, més les llargues, i ho faig de la meva manera. Aquest altre dia va venir un i diu, un que també és molt expert en això, bueno, és el que s'ha cuidat entre mig de l'Ajuntament i jo a fer portar aquesta escultura a l'illa de Pasqua. Diu: ostres, aquest àngel, quina cara tan maca t'hi surt. Diu: t'hi surt una cara com la de la teva dona. Dic: per això surt tan maco. I, bueno, mira, ja és una de les que més m'agrada ara. La previsió és que l'àngel estigui acabat entre els mesos de març i abril, per sortir amb vaixell en un viatge de 2 mesos. L'impulsor de l'agermanament entre Olot i l'illa del Pacífic el 1984 va ser Antoni Pujadó. Fa un any es va fer una cerimònia ritual per celebrar el 30è aniversari de l'agermanament al Moai d'Olot instal·lat davant l'ambulatori. La previsió és que hi hagi una cerimònia d'inauguració en la qual, per causa de la crisi, només hi haurà un representant de l'Ajuntament d'Olot, un familiar de Sala i el coordinador de l'agermanament. Les imatges del vídeo són del 30è aniversari de l'agermanament al juliol de 2012. Timo te aku tena. Ete tu, ete na, ete kuia, ete kapa kapa. Ete herehue, ete manu va e punaka, ete manu va e ha. Ue ue, aue koe, aue. Ua mata toru au kakoa.